portes un bon casco, tio. Pues ja està. Ah. Bueno, va, tira, va. No, va, aniré lent. Va, ara... No, que aniré a poc a poc. Dreta una altra vegada. No, per aquí, per aquí. Vam anar per aquí.
Sí que és veritat, eh? Curva i contracurva, eh? No, passa que no veus res. Només veus a terra i tant que pel costat. I la vista. Per què? Ja la veus quan arribes a dalt. Si arribem algun dia. Aquí tindràs que baixar-te un pèl l'assento, eh? Hi ha algun lloc que es pugui anar tranquil? Tu vas tirar per la dreta, però jo vaig tirar per l'esquerra. Van a parar al mateix lloc. No, vam tirar a la dreta també, eh? Jo no. Conyo. Amunt, amunt! Amunt, amunt! Recte, recte! Ah. Tela.
sense córrer, està allà a l'altra banda. Què va, home, si no has caigut en ta vida. No has caigut en ta vida, home. No has caigut en ta vida. Tens alguna trampeta més? Em tens preparat alguna trampeta més? Això
Això és el primer avís. Exacte. També n'hem precedit. Jo també faré, jo amenaçaré com ell, però d'una altra manera. Flash! Ell t'ha amenaçat que si t'escapaves, vull dir, jo em sembla que també faré un altre tipus d'amenaça. Si no ens veieu, vol dir que ja s'ha quedat a esmorzar. Home, tira. Tot és recte ara, no hi ha res. Què? No, aquests camins, dic, aquests camins m'agraden molt. Ah, estem parlant de les herbes o dels camins? Dels camins. Home, no busquis excuses que... Pastilles. Què collons les pastilles? No, seguim... No, anem per aquí, em sembla bé això. Ja em sembla que també la conec. Si vols et dono una pastilla. No, necessito dos. Tinc una de Viagra, si vols. Jo tinc un supositori, perquè si vols et dono un supositori, que també va bé. Sí, sobretot el vermell, que és el que fa córrer més. Bueno, pues, no, anem amb vulgueu. Aquest tros no està malament. És fàcil, si l'agafes a poc, és clic, amb flow. Ah, és d'aquests. El què? On te voleu anar ara? A baix. I pues, Oh, sí, a veure, és un corriol. Bueno, ara... jo l'he fet, No, aquest. d'allà, és el castell del moment, vull dir, hem de baixar i hem de tornar a pujar, clar. Sí, clar, aquí, clar, el pujar és perquè vegis si puja o no puja. No sé, ja ha dit que no vol pujar més. Que per avui ja n'hi ha prou. Serà possible. A veure, en comptes d'anar fins... Sí, no és l'Índia, no, és la bici. És La bici la carrabel. La bici, sí, home, la bici, coita, tu, Orbea, me cago en dina. Tira, va. El Escolta'm, veu, model, me cago en dent. sí, oita, per no anar fins baix, si voleu... Senglar. Senglar. No, Model senglar. home, som-hi, va. Va. Senglar de potser.